També assistirà el senyor Joaquim Parera, cap del Servei Territorial. Dit això, veieu ara sí la nostra agenda. Comunicació, perquè estem molt organitzats, però cal que ens entenem, no? Com ho fas? Doncs jo, a través d'aquest aparell tan magnífic que es va inventar ja fa molt de temps, em comunico amb el Xavi Soler, que és el seu... Segons programes que diem nosaltres, que poden ser programes molt diferents i que no tenen una periodicitat establerta. Per exemple... Jo fa més de 20 anys que sóc soci de Tele Cardedeu, perquè aquesta d'aquí, és la millor escola que podeu tenir tots els periodistes i tota la gent que us voleu dedicar al món de la comunicació. Mireia Vicente, Cardedeu, Tele Cardedeu.